Des de Compromís per Cullera volem fomentar valors com la sostenibilitat, satisfent les necessitats actuals sense comprometre la igualtat d'oportunitats, la cohesió social amb la convivència i la unió de totes les persones per assegurar un bon govern. Entre d'altres actuacions, lluitarem per mantenir oberts els menjadors escolars durant les vacances. Donarem transparència i publicitat en les contractacions, convenis, subvencions i ajudes públiques per evitar la corrupció i l'injustisme, modernitzant l'administració i garantint l'accés a la informació de tots els departaments. Volem conèixer l'opinió pública. Per tant, farem consultes veïnals en projectes d'interès general. En Compromís apostem per la creació del Consell Municipal de Cultura, on tinguen cabuda tots els ciutadans i que assegure una programació cultural tot l'any. Este Consell s'encarregarà de la programació de música, danses, cinefòrum, tertúlies literàries, fires de llibres, exposicions o teatre. Des de Compromís volem ser eficients en la gestió local, marcar les prioritats socials i de benestar per tal de revertir la situació actual del nostre Ajuntament i l'altíssim endeutament municipal. Una de les primeres mesures serà la revisió de l'estat actual de comptes i es farà un estudi real de les possibilitats econòmiques del nostre Ajuntament. El sector del comerç és molt important en la nostra economia. Per tant, durem a terme l'estudi i desenvolupament del Pla Comercial de Cullera. Per això, donarem suport al nostre motor econòmic, el xicotet comerç local, les associacions empresarials i racionalitzarem els horaris. A Compromís volem fer política amb tu. Hem defensat amb valentia els teus interessos quan altres callaven i ho hem fet amb les mans netes i sense deure res a ningú. Volem un Ajuntament més democràtic, amb una política transparent, honesta i al servei dels interessos de la majoria, i no d'uns pocs. A Compromís treballarem per una Cullera més justa i solidària, on el benestar, l'educació, la cultura i el treball digne siguin prioritaris.